Parlem de la monotonia de les funcions. Una funció va ser creixent si en un interval delimitat per a i b que estan molt propets a x, f de a és més xicotet que f de b. Una funció va ser decreixent en un punt si en el seu entorn immediat delimitat per a i b, f de a és major que f de b. És a dir, este és el punt x, estos són a i b, són el seu entorn més immediat. Aleshores, si f de a és major que f de b, la funció és decreixent. Parlem ara de màxims i mínims. Diguem que una funció té un màxim relatiu en un punt A si la funció en aquest punt és major o igual que els punts pròxims a aquest punt A. Esta és una idea molt intuïtiva. Si vesqueu la gràfica que teniu ací, ahí hi ha un màxim, ací hi ha un màxim i ací n'hi ha un màxim. Què diguem que és el màxim segons aquesta definició? Pues és un punt que és el més alt del que està al seu voltant. Per això, en aquest màxim, la funció en A és major que el valor de la funció en el seu entorn. I això és la definició de màxim relatiu. Màxim absolut, si no hi ha cap màxim que siga major que ell. És a dir, este seria el màxim absolut d'esta funció i estos serien màxims relatius. No deixen de ser màxims perquè hi hagi un més gran que ells. Són màxims relatius. I el mateix que hem explicat per als màxims, podem dir dels mínims. Este seria el mínim absolut i estos d'ací serien mínims relatius. I este és un mínim perquè el valor de la funció en aquest punt és menor que en els seus voltants. Una cosa, com podeu veure, aquesta funció ve des de més infinit, fa aquesta forma d'ací i torna una altra vegada cap a infinit. Els infinits no se consideren màxims. Per què? Senzillament perquè no tenen fi. És a dir, este punt és el més alt del seu entorn? No, perquè si continuem avançant en l'eix positiu de les x, hi haurà un punt que estarà per damunt d'ell. Fixeu-se en esta funció d'ací. Hem estudiat diversos punts, per exemple, en x igual a menys 3, i el que hem fet és agafar un valor que és un poquet més menut que menys 3, menys 3,1, i un valor que és un poquet major que menys 3, menys 2,9. Què tenim ací? Que f de a és més xicotet que f de b. Aleshores, ací la funció és creixent. En el menys 2 hem agafat un valor de x un poquet més menut, menys 2,1, i un poquet més gran, menys 1,9. Dona 49,8, 50, 49,8. Aleshores, la funció en menys 2 és més gran que el seu voltant, que en menys 2,1 i menys 1,9. Així el que tenim és un màxim. Així com podeu veure, anem a tindre una zona de decreixement. En x igual a 1, agafem i calculem la funció en 0,9, la funció en 1,1, menys dona menys 27, menys 31, menys 34. F de a és més gran que f de b, la funció és decreixent. I podeu també comprovar això, però me'n vinc al mínim. En x igual a 3, és a dir, si substituïm el 3 en les x i calculem, dona menys 75. Si substituïm un valor un poquet inferior, 2,9, dona menys 74,85. Si agafem un valor superior, un poquet més major, 3,1, dona menys 74,84. Aleshores, ací, este valor, menys 75, és lleugerament menut als que tenim al seu voltant, a menys 74,85 i menys 74,85. Com este valor central és més menut que els altres dos, el que tenim ací és un mínim. Com estudiem aleshores els màxims i els mínims? Com estudiàvem si una funció era creixent o decreixent? Agafem aquest valor, 1 anterior, 1 posterior, quan més s'apropem millor,
hem sigut un poc més precisos en els exemples anteriors i avaluem què és el que ocorre així.